Pel seu aniversari, l'Enric va convidar els amics a berenar. «Ara veurem aquell lloro tan especial», va dir l'Oriol a la Mar. Quan va arribar a casa de l'Enric, es va adonar que el lloro l'acampava pel seu aire per tot arreu, com aquell qui res. El lloro va fer els honors als convidats. Amb una veu que sonava metàl·lica, els va rebre amb 7 holes seguits. «Es diu Perli», va explicar l'Enric amb els seus bocabodats amics, perquè és de color gris perla. Bona tarda. Avui us volia comentar aquest llibre que es diu La nit del lloro. És un llibre que m'ha agradat especialment perquè està pensat per nens de 6-8 anys, tant pel text que està escrit amb lletra de pal, com per la il·lustració, que és força divertida, i la història és molt divertida i crec que està molt bé per aquesta franja d'edat de 6 a 8 anys. És un llibre escrit per Helena Callaghan i està il·lustrat per la Mercè Canals i el trobareu a l'editorial Cruïlla. L'Helena Callaghan és una escriptora barcelonina que ha escrit molts llibres infantils i que actualment es dedica sobretot al món editorial, en l'edició, en la crítica literària i també en la traducció. La Mercè Canals és una il·lustradora catalana que és de les que actualment té més projecció i que durant els seus 17 anys d'activitat professional ha il·lustrat molts llibres infantils, s'ha adaptat molt una mica al que li han demanat també pel text. Actualment il·lustra llibres pop-up molt macos i ho podeu veure, si voleu, al seu blog, que és lacanalsblogspot.com. L'Enric és un nen que explica als seus amics a la classe, a l'hora del pati, que té un lloro molt especial. Els altres nens no s'ho acaben de creure, però el dia que els convida al seu aniversari, a la seva festa d'aniversari a casa seva, poden comprovar que aquell lloro és molt especial i que fa coses inverosímils, tant les fa com les diu. Això el que té és que els amics es queden molt sorpresos i una mica el lloro no pot veure el seu pare, el pare de l'Enric, perquè el pare, al principi de tot, quan el va conèixer, el va confondre amb un periquito i això el va ofendre molt, no? I a partir d'allí no han tingut mai gaire bona relació i el pare explica una mica la història del lloro. Doncs amb tot això, que és una història molt divertida, al final l'Enric es converteix en el personatge principal de l'escola perquè realment els nens comproven que aquell lloro és molt especial. Aquest llibre hi trobem especialment una mica els trets característics de l'autora, que utilitza sempre personatges animals per explicar les seves històries i a més és un text molt divertit que està acompanyat per unes il·lustracions que, com podreu veure, acompanyen molt bé el text, però també són molt divertides i a més exemplifiquen també l'estil de l'autora, que és fresc, és divertit, és simpàtic, amb un traç molt lineal. I a mi especialment m'ha agradat perquè té molt de diàleg, sobretot el diàleg que fa el lloro, que ens permet una mica com a recurs per, si ho volem llegir com un adult, utilitzar el recurs del lloro, el diàleg del lloro, per imitar la veu del lloro, i això segur que als nens els hi encanta, i passar una estona divertida, sobretot en la lectura que pot fer un adult del llibre. També pot ser un llibre llegit per un nen, però és amb lletra de pal, però si utilitzem com a narració, va molt bé el fet aquest de poder imitar la veu del lloro.